B. Veurem com pujar un document de text a la nostra pàgina web. En aquest cas tenim un PDF amb la icona del document que està per sobre d'un botó. I també tenim un text que ens portaria tant des del text o bé des de la icona del PDF al document. Si cliquem, veurem que el que succeeix és que el document s'ha descarregat i se'ns obre per poder visualitzar-lo. Aquesta seria una manera. Tenim aquí una altra, que en aquest cas és un botó amb el que hem enllaçat el document. Si cliquem, se'ns obrirà aquest document des del Drive, tal i com ho fa des del Moodle. Tanquem la finestra i veurem aquesta tercera, la de la tasca 10. Si cliquem a sobre, veurem que s'ha obert, en aquest cas, una nova pàgina, però dins de la mateixa pàgina web. Ara mirarem cadascuna de les tres maneres de pujar-hi els documents. Bé, aquí he obert una pàgina nova per fer la pràctica. Primer el que faríem seria anar-hi aquí en aquest núvol que diu Mis Archivos i quan cliquem podem seleccionar imatges, àudio individual o documents. Si cliquem a sobre de documents, veurem que ens porta a una finestra que ja coneixem. És la mateixa que quan volíem pujar una imatge. Evidentment, en aquesta finestra, prèviament el que hem tingut que fer és pujar-hi els nostres documents. Si no tenim aquí, hauríem d'anar a carregar documents, igual que ho haurem fer amb les imatges. Per tant, només es tractaria de tenir el document aquí, seleccionar-lo i dir-li agregar a la pàgina. De fet, fixeu-vos que ja se m'ha afegit automàticament. Doncs ja des d'aquí jo el podria posar sobre d'un botó i en dir-li canviar, bueno, no cal dir canviar l'arxiu, si el volia substituir per un altre sí que clicaríem aquí i tornaríem a anar a la mateixa finestra. Ok? Doncs aquesta seria una manera de fer-ho. La segona, aniríem aquí al botó de Más i llavors aquí afegiríem un botó dels que ja tenim cadascú ja dissenyats. Ja el tenim aquí inserit al botó. Aquí hauríem de posar, quan es diu canviar el text, l'hauríem de posar el contingut, el nom del document. I aquí amb l'enllaç és on hauríem d'inserir l'enllaç. Aquí marcaríem que el volem amb una adreça web i el que faríem seria anar-hi al nostre Drive, on ja tenim tots els nostres documents. Buscaria l'arxiu, en aquest cas és l'autobiografia, ho selecciono i ho puc fer o bé des d'aquesta icona que tenim aquí que ja es diu Obtem l'enllaç o bé amb el botó contextual. Aquí exactament. Cliquem i ens dona un codi. Si us hi fixeu ja ens diu que qualsevol persona que tingui l'enllaç pot consultar aquest fitxer. Només es tracta de copiar-lo, control C, i ens tornem una altra vegada a la nostra pàgina web i aquí l'hem d'enganxar. Sobretot és important que tingueu seleccionat que s'obri amb una finestra nova i li diem guardar. I ja tindrien un altre document inserit. Insisteixo, aquí sí que és important de canviar el text, però això ja ho sabem fer. I ara anem per la tercera, que és la més laboriosa, per dir-ho d'alguna manera. Si us hi fixeu, jo aquí tinc a la pàgina C4, que és la que correspon al tractament de la informació escrita, tinc una subpàgina, que és la tasca 10, que si ho mireu bé, tenim aquí una icona que vol dir que està oculta. Si clico aquí a sobre de les opcions, veieu, ja se m'ha desplegat aquí, veurem que aquesta pàgina no es mostra perquè està oculta. Veieu que teniu un ull barrat. Si la volgués fer visible, doncs l'hauria de dir-li que la mostrés aquí. A més, aquesta pàgina també necessitem una contrasenya per accedir-hi. Llavors això ho gestionaríem des d'aquí, des de permisos. En clicar aquí en permisos, hem d'indicar que és el volem protegir amb una contrasenya i ens demanarà la contrasenya.
Doncs una mica anem a veure com seria tot el procés. El que farem serà una mica aquí dins de la pàgina de C4, agregaré una nova pàgina. Dic agregar pàgina, pàgina. Aquí posaré també tasca 10. Mal, li dic guardar. Ja tinc la pàgina creada. Fixeu-vos que ara ja estic amb una pàgina en blanc. Des d'aquí li diré, vaig editar els permisos, li dic que la vull protegir amb una contrasenya i em diu elegir la contrasenya. Bé, com que és una prova, li posaré el meu nom com a contrasenya i només cal que li digui guardar. A més, també indicaré que sigui oculta. Què vol dir això que sigui oculta? Doncs que no sortirà aquí el meu menú desplegable. Li dic ocultar i ara si us fixeu tinc l'ull barrat. Doncs bé, ja tinc aquí la pàgina oberta. Tanco. I ara el que afegirem aquí el document a partir del Google Drive. Anem aquí a, no, aquí, App Market. Quan se'ns desplega una miqueta lent. Aquí, bueno, mira, m'ha sortit perquè jo de fet ja ho tenia preparat abans, però només a vosaltres no sortirà possiblement, però llavors només cal que poso aquí amb el quadre de cerca Drive i ja us ho buscarà. Li hem de dir que ho afegeixi al nostre lloc. Cliquem aquí. Ara ens està buscant. Ens ha sortit aquesta informació en anglès, li diem opcions i el que farà serà buscar el nostre Drive. Li haurem de dir que es connecti al nostre compte. Ens demanarà doncs, això, el nom d'usuari i la contrasenya i també ens demanarà aquí una sèrie de qüestions. Si és la primera vegada, doncs ara ben bé, com que jo ja ho he fet diverses vegades, no sé si surt diferent, però en tot cas li hem de dir que permet. Va. Ara el que fa és connectar-se amb el nostre compte. Per tant, aquí, si us hi fixeu, veus que això és el meu Drive, hauré d'anar a buscar la carpeta fins que trobi el document que vull inserir. Bé, ja jo ja el tinc localitzat, seria aquí la tasca 10. És molt important que amb aquesta manera de pujar els documents només podrem pujar un document que ha estat creat i editat amb el Google Drive. És a dir, no podem pujar un PDF ni un Word. Per tant, sempre ha de ser un document que hagi estat creat al Google Drive. Jo seria aquí, selecciono la tasca 10 i ara, si us fixeu, tinc la possibilitat de dir-li que només sigui de lectura o que fos editable. Editable voldria dir doncs, que es podria editar. Jo el deixo aquí només de lectura i ja el tenim aquí darrere. Tanco aquesta finestra i, per tant, només seria ja ajustar el text a la pàgina. Des d'aquí, si us fixeu, vale, jo ja, ja, si el vull fer més ample, el podria fer més ample i ja el tindrien. Només es tracta de comprovar, de veure quina és la que més us agrada. Bueno, de fet, hauríeu de provar en totes tres per veure com es fa i ja decidiu quina manera és la més òptima per a vosaltres. Doncs espero que us hagi ajudat prou aquest tutorial. Fins ara.